els oprimits. Per això els republicans catalans ja vam ser solidaris amb Abdelkrim. De manera que això nostre no és de fa 4 dies. Però a més que som solidaris amb la causa de tots els pobles oprimits, ho som especialment amb el poble amazic, perquè el poble amazic ja és part del poble català. El que volem és que els nostres fills i els nostres nets d'aquí 15, 20, 30, 30 anys estiguin orgullosos de conservar l'origen amazic, d'haver contribuït des de Catalunya, des dels països catalans de la llibertat del poble amazic, i se sentin profundament catalans. Però això no ens portarà davant. Per aconseguir això hem d'aconseguir una Catalunya més fraternal, més lliure, més democràtica, i superar la injustícia social, matar el racisme i ser capaços que triomfi la fraternitat entre els homes i les dones. Catalunya és de tots els homes i dones que trepitgen la pàtria catalana. Per als republicans, la pàtria som tots, i maleïda la pàtria, maleïda la pàtria que exclou a una part dels seus fills. Tots som del país, vinguem d'on vinguem, i aquesta és l'opció nostra, l'opció de la bona gent, de la gent que creu que el futur es construeix amb llibertat i justícia social. Hem d'estar molt orgullosos d'on venim, hem de ser fidels als nostres avantpassats i treballar pel present i pel futur. I jo us dic que continuarem compromesos des del Parlament espanyol, que no és el nostre, però que hi anem, perquè Catalunya encara no té assolida la seva llibertat. Treballarem, com sempre, perquè reconeixi el Guernica amazic, és a dir, que l'Estat espanyol reconeixi les seves responsabilitats per la guerra química que va fer de patir una expressió tal vegada la més desgraciada del colonialisme. I seguirem compromesos en la defensa de la llengua tàmesic, tal com ja han fet els republicans catalans, que per primera vegada hem aconseguit que l'Estat espanyol reconegui que és absurd, antiquat i una injustícia que la població amazic de la ciutat de Melilla no tingui reconeguda l'ensenyança de la llengua tàmesic a les escoles de Melilla. I ja hem aconseguit una primera partida, escassa, mínima, però és un pas endavant, perquè és una vergonya que una democràcia avançada com la democràcia espanyola encara no vulgui reconèixer que els ciutadans de Melilla, siguin cristians o siguin musulmans, tots han de tenir reconeguda la llengua tàmesic a l'escola i en la vida social. I això encara